El que volem ressaltar és la flexibilitat que ha tingut el programa de barris i comunitats per adaptar-se a un projecte, a una estratègia que ja teníem dissenyada com a Ajuntament de l'Hospitalet, que era el Pla Integral de les Planes Bosc-Florida. I en concret ens ha ajudat a barris i comunitats a dimensionar tots aquests projectes que engegàvem a través de la participació ciutadana. I posaré dos exemples. Un és l'Escola de Vida, que ja acull a un miler d'alumnes que intercanvien coneixements i aprenen entre ells en un marc d'intervenció comunitària, en un marc de participació ciutadana, no solament coneixements, sinó també a ser agents de transformació del seu barri. I un altre projecte que ha estat els punts d'acompanyament digital, que en la formació de joves que ni estudiaven ni treballaven s'han convertit en agents d'acompanyament digital per fer tràmits a la ciutadania. Ja doncs, cada any aquests joves doncs, fan 8.000 tràmits a l'oficina que tenen a Bosc-Florida i acompanyen la ciutadania a fer els seus tràmits i els formen també per aquest món digital en el qual ells ja van néixer com a nadius digitals, però la gent gran, en aquest cas, doncs, necessita el seu ajut per ensortir-se'n.